Ara? Vale. Sí, no s'ha fet, no? Bueno, comencem amb el plenari ordinari convocat per al dia d'avui. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les següents actes. Acte número 3, corresponent al plenari ordinari celebrat el dia... Són dos plenaris extraordinaris, un celebrat el dia 31 de maig del 2016 i l'altre celebrat el dia 28 de juny del 2016. Els regidors ja han rebut les corresponents actes i ara simplement es tracta d'aprovar-les. S'aprova? Jo m'abstenc. Motiu de l'abstenció? M'abstenc. Passem ara al punt segon, que és el canvi de representants de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat. Informar-vos que des de la Mancomunitat se'ns ha informat que l'acord plenari que es va remetre mesos darrere, una vegada ja s'havia adherit a la Mancomunitat, no era correcte perquè no constava jo com dintre dels representants. Per tant, se'ns ha comunicat que encara que jo no pugui assistir a les sessions plenàries de la Mancomunitat, tinc que estar com a representant. Per tant, simplement es tracta de modificar aquest acord plenari, de que consti jo com a primer representant i en aquest cas constarà Vicent com a suplent. Segurament que tindrà que anar ell a les reunions, però ens han dit que és simplement un requisit que té que constar l'alcalde com a un dels representants. Per tant, ara es tracta de modificar aquest acord plenari per a tornar-nos a remetre als de la Mancomunitat el nou acord i per tant ja estar oficialment dins de la Mancomunitat. Procedim, Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Primer, nomenar com a representant de l'Ajuntament de l'Orxa a la Mancomunitat Alcoià Comtat a Arnaldo Dueñas Crespo, alcalde de l'Ajuntament de l'Orxa, i a Vicente Jorge Dueñas Buscardó, tenint alcalde. Segon, donar trasllat del present acord a la Mancomunitat Alcoià Comtat. Procedim a la votació. S'aprova? Sí, s'aprova. Jo primer volia fer unes preguntes. Quines serien les retribucions dels representants o no hi havia retribució? En la Mancomunitat no hi ha cap tipus de retribució. En esta no? No. Vale. I en l'altra, l'única retribució és per assistència a plenàries. De les altres... Sols estem en aquesta Mancomunitat i la de Xapola, no n'hi ha més Mancomunitats. Bueno, sí, em referia a aquesta, no passa res. Vale. Una altra pregunta és si podria recordar-me el cost anual que li suposava al poble. 1.000 euros aproximadament. Vale. I si podies també dir quins eren els beneficis directes que li aportava al poble pertànyer a aquesta Mancomunitat. En primer lloc, promoció del turisme. Però la mesura concreta? Es volen fer activitats per a promocionar el turisme de tots els municipis que n'hi ha dins de la Mancomunitat, no n'hi ha mesures concretes. Ara sí que fa uns mesos s'ha aprovat, per part de la Conselleria, s'ha aprovat una subvenció directa a la Mancomunitat i per tant tots els municipis que estem dins de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat ara estan començant a fer-se les primeres accions. Després actuacions a nivell cultural, per exemple, fa uns mesos va vindre el grup de jazz, quartet Cositas Buenas, això va ser mitjançant la Mancomunitat. La nit de contacontes que vam tindre fa uns mesos també va ser cosa de la Mancomunitat. Si no recordo malament, una actuació infantil, si no recordo malament també n'hi ha prevista l'exposició d'art nostre, que no sé si encara no està la data, n'hi ha una exposició també prevista.
Després, una cosa que ara fins que no s'ha adherit oficialment encara no es pot posar en marxa és el tema del transport universitari, perquè sí que hi ha municipis, si no recordem mal crec que és Alcoi, Cocentaina i Muro, que directament l'autobús que va a la Universitat d'Alacant sí que passa per aquests municipis i carrega a tots els estudiants que van a la Universitat d'Alacant. I a nosaltres, als municipis, perquè això sí que suposa un gasto extra, és a dir, no està contemplat en el que pagues anualment per les activitats bàsiques, sinó que hauríem de pagar més si l'autobús baixarà així, però sí que està contemplat que així es puguen vendre abonos per a fer ús d'aquest transport. Per exemple, els estudiants de la Universitat d'Alacant, que són d'ací del poble, podrien comprar aquest abono, però haurien de pujar a Muro, per exemple, o a Cocentaina o a Alcoi o a Mollerussa Vinguera per a desplaçar-se fins a la universitat i podrien tindre descomptes, obtindrien descomptes. I no recordo si n'hi havia alguna. El tema de la canera, exactament, el tema de la canera també vol posar-se en marxa perquè és un problema que tenim la majoria de municipis menuts que no disposem de conveni en cap protectora d'animals. A més, encara que ara nosaltres volguem fer un conveni en la protectora d'animals, per exemple, d'Alcoi o d'Ibi, estan tan saturats que no es pot. Entonces, des de la Mancomunitat, el que està fent-se és d'ampliar la protectora d'Alcoi per donar entrar a tots aquests municipis que no tenim actualment aquest servei. I, l'última pregunta que tenia era perquè el Partit Popular no ha assistit. El motiu? Sí, han fet un escrit, no sé si el té Susana, l'has dut l'escrit. De la mateixa manera que en els anteriors plenaris tornen a dir que la documentació no està ben gestiona i no sé quin argument. I ara han posat un altre argument que ara te'n recordes, Susana? Perquè no hi ha documentació i perquè s'havia traplaçat Correcte, exacte, perquè corresponia haver fet el plenari o bé a final de mes o bé la primera setmana de mes. Nosaltres vam notificar a tots els regidors que no podia fer-se així, en aquest cas perquè un dels regidors no tenia disponibilitat per haver-lo fet la setmana passada i ells argumenten que com s'ha tornat a traçar i no s'ha fet la setmana que era correspost, que no venen i tornen a dir altra volta novament que la documentació no estava disponible a gestionar quan tocava. És el mateix de sempre. I en el cas, perquè sí que és cert que el plenari està fora de plaç. Fora de plaç, sí, correspon a final de mes o bé la primera de mes, però clar, sempre que es puga. Però si no poguera jo, també aplaçaria el plenari? Si ho notificara, sí. Sí? Sí. Sí, ho sap, Si tu comuniques i sol·licites que el plenari s'aplaça perquè no tens disponibilitat, per la nostra part, cap problema. Doncs per la pròxima ja ho sé. I en el cas de que la informació està tirada avant, i en els acords que es prengueren en este plenari, què passaria? És que les impugnacions no es fan fer un escrit i presentar-lo a l'Ajuntament. Hi ha un procediment que, si voleu, el pot explicar la secretària, que ho coneixerà molt millor que jo, per a impugnar qualsevol plenari. És a dir, no es tracta de presentar un escrit, i això ho han fet en tots els plenaris, i evidentment els plenaris anteriors no han estat impugnats perquè això no és el procediment per impugnar un plenari. Que no sé si voleu que ho expliqui la secretària. Sí, si ho pot explicar molt bé. El fet que s'ha ajornat el plenari i no s'ha fet dins del termini que estava previst, s'ha notificat als regidors, no és causa de nul·litat dels acords. I el tema de que no està la documentació no és cert, perquè tenen la documentació tant en la gestiona com en l'Ajuntament, i jo personalment els he tocat per telèfon i els he dit que si necessiten qualsevol cosa estic a la seva disposició perquè és la meva feina. I sin embargo m'han dit que no. Vamos, que no estan justificades les impugnacions. Els he tocat personalment a ells, és a dir, que estic a la vostra disposició, és la meva feina, el que necessiteu del plenari, està tota la documentació, si està en gestiona. I m'han dit que no, que és que ja havien presentat i ja està. Entonces, donat que no han sigut, segons el que interessa, donat que el procediment que han seguit el Partit Popular per impugnar-ho no és el correcte, encara que els acords que prenguem així seran vàlids ja. No invaliden els acords. L'escrit que ha presentat no invalida els acords del plenari.
en esta jo de moment també m'estic. De moment vol dir que t'abstens, és a dir, no us torna a passar a votar, t'abstens. Gràcies per la pregunta. Vale. Continuem amb el punt tercer, que en aquest cas és proposta de dies de festa local del municipi de l'Orxa per a l'any 2017. Els dies que proposem com a festius locals són el divendres 21 i el dilluns 24 de juliol, fent coincidir, com és normal, amb les festes patronals estos 2 dies de festes locals que corresponen a cada municipi. Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Primer, aprovar com a dies de festa local de l'Orxa els següents dies, el 21 i el 24 de juliol del 2017. Segon, donar trasllat del present acord a la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball, Servei Territorial de Treball, Economia Social i Emprenedoria d'Alacant. Bé, procedim a la votació. S'aprova? Sí, s'aprova. S'aprova? Sí, s'aprova. Molt bé. Passem al punt quart, que és ratificació del decret de data 1 del 10 de 2016 de nomenament de secretari del Juzgat de Pau a Beatriz Bonet de l'Asunción. Informar-vos que alguns de vosaltres suposo que ho sabreu, Carmina des del dia 1 d'octubre que ha retornat a la Diputació, es va tornar a sol·licitar una comissió de serveis, per tant ella era l'actual secretària del Juzgat de Pau d'ací de l'Orxa. Al tornar ella a la Diputació, i ara després ampliaré un poc més en què consisteix el seu retorn a la Diputació i el que això implica per l'Ajuntament, causa baixa com a secretària del Juzgat de Pau, per tant hem de nomenar a una altra persona i evidentment l'altra persona és Bea, que és la persona que es queda treballant a l'Ajuntament. Simplement això. El decret o la resolució que es ratifica comprèn els següents acords. Primer, nomenar amb efectes del 1 d'octubre del 2016, ja que la plaça de secretari del Juzgat està vacant, a la treballadora Beatriz Bonet de l'Asunción, provista del NIF 21.645.834M com a secretària del Juzgat de Pau, per considerar que la mateixa és persona idònia per al desenvolupament de les funcions pròpies del càrrec. Segon, comunicar el citat nomenament al Ministeri de Justícia a efectes de la seva aprovació, tal com estableix l'article 50.3 de la Llei 38/1988 de 28 de desembre. Tercer, donat que l'anterior secretari del Juzgat de Pau va causar baixa en l'Ajuntament el passat 30 de setembre de 2016, es nomena amb efectes del 1 d'octubre de 2016 a l'actual treballadora Beatriz Bonet de l'Asunción. Quart, donar compte d'aquest nomenament al Ministeri de Justícia. Quint, donar compte al ple municipal en la pròxima sessió que celebra a efectes de la ratificació del present decret. Procedim a ratificar el decret. Han dit que sí, per així? Sí. Passem al punt 5è, que és donar compte al plenari del compliment dels criteris disposats a la disposició addicional número 16 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març referent a l'obra Pavimentació Camino Antigua Vía Férrea tramo L'Orxa-Beniarrés, dins de les inversions financerament sostenibles en caminos de titularidad no provincial a ejecutar por la Diputación Provincial de Alicante año 2014. I ara això es tracta d'aquest punt, el 5è. El punt 5è i el punt 6è són dos punts que simplement es tracta de donar compte de dues actuacions, dues obres que es van fer per part de l'anterior corporació municipal i de la que la Diputació d'Alacant simplement com a mero tràmit ens demana que donem compte en plenari. I ara, si voleu, la secretària que us expliqui un poc en què consisteix el fet de donar compte d'aquests punts. Es donar compte al plenari del present acord. Donar compte al plenari que l'obra Pavimentació Camí Antigua Vía Férrea tramo L'Orxa-Beniarrés dins de les inversions financerament sostenibles compleix amb els requisits previstos a la disposició addicional 16 del Reial Decret Legislatiu 2/2004 de 5 de març, perquè s'aprova el text reforç de la llei reguladora de les hisendes locals i no comporta despeses de manteniment i així queda acreditat en el seu pla econòmic financer degudament aprovat. Segon, donar trasllat del present acord a la Diputació Provincial d'Alacant. El que demana la Diputació en este cas és que es doni compte al plenari de que l'obra
compleix amb els criteris que és financerament sostenible, és a dir, que no comporta ninguna despesa per a l'Ajuntament. Si mirem, i que compleix amb la memòria econòmica, si mirem la memòria econòmica en concret d'esta obra, explica quines són les despeses de l'obra, valoració dels gastos de manteniment, i al final posa, tras la actuación solicitada, que és la pavimentació d'esta vía, en la presente convocatoria se elimina dicho coste al menos durante la vida útil de la actuación, lo cual significa que no comportarà gastos per a l'Ajuntament. Això és el que l'objectiu de la Diputació, que les obres no comporten gast, ningú gasto per a l'Ajuntament. Aquesta una i l'altra és la mateixa. L'altra, ara, si us sembla, passem al punt 6è, que és donar compte del compliment de la memòria econòmica de l'obra instalación de fotovoltaica aislada para suministro eléctrico en el depósito de agua potable. Ara, Susana, que vos llisca l'acord. Es proposa al plenari, es dona compte al plenari del següent acord. Donar compte al plenari que les obres d'instal·lació fotovoltaica aislada per a subministrament elèctric en el depòsit d'aigua potable han complit amb la memòria econòmica de l'obra i ja estan executades, donant trasllat del present acord a la Diputació Provincial d'Alacant. En aquest cas, l'obra, si mirem la memòria econòmica, també diu: los gastos de mantenimiento de la nueva instalación fotovoltaica no serán representativos, siendo durante los 5 primeros años prácticamente nulos y en los años restantes de la vida útil únicamente los correspondientes a la limpieza de los paneles con el objetivo de no reducir la eficiencia de la instalación. Per tant, no comporta tampoc ninguna despesa per a l'Ajuntament, el qual acredita que sí que són financerament sostenibles i obliga l'Ajuntament a donar compte al plenari. Una vegada ja s'han donat compte d'aquests dos punts, passem al punt 7è, que és donar compte al plenari de l'escrit rebut del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme referente al informe sobre alegaciones al inicio del procedimiento de reintegro de subvención, actuaciones de reindustrialización, obra, proyecto de urbanización de un parque ecoindustrial en suelo industrial de la antigua papelera de Raduán en la localidad de l'Orxa. I us explico un poc en detall en què consisteix això de donar compte d'aquest escrit que, com he dit, va ser un escrit que vam fer nosaltres d'al·legacions a un procediment de reintegro que alguns ja coneixereu, però per als que no ho sabeu us ho explico. El dia 25 d'abril d'enguany se'ns va comunicar per part del Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme que anava a començar a donar inici a un procediment de reintegrament de, per una part, 21.603,87 euros per incompliment de la subvenció que es va demanar en l'any 2009 per a urbanitzar el polígon industrial i després, al mateix temps, perquè els programes Reindus n'hi havia una part que era subvencionada i una part que era a base de préstec, és a dir, feia un crèdit, no? Per tant, ens demana el reintegrament de 21.600 euros per incompliment de la subvenció i després de 63.500 euros per incompliment del préstec que es va demanar dins d'aquest programa Reindus 2009. Entonces, en l'escrit, que ja es va plegar mesos darrere i al qual nosaltres vam presentar una sèrie d'al·legacions, es considera que s'havien justificat i pagat factures molt per damunt del termini i que no s'havia complit el compromís d'inversió adquirit, és a dir, hi havia un compromís d'invertir una quantitat de diners, que ara no recordo si eren 700.000 euros, i d'alguna manera aquest compromís no es va complir. En compte d'invertir 700.000 euros es van invertir 640.000 aproximadament. Per tant, ara se'ns demana que retornem aquests 63.000 euros de diferència que hi ha entre el compromís que es va adquirir d'inversió i el que realment, finalment, es va invertir i després ens demanen el retornament de 21.000 euros aproximadament, com he dit anteriorment, per incompliment de la subvenció. És a dir, es van donar uns diners que estaven subvencionats, que aquests diners no tenien que retornar-se, però a l'hora de justificar les obres i a l'hora de presentar les factures per a aquesta subvenció no van haver un nombre de factures que es van presentar fora de termini o que el Ministeri no dona per correctes per valor de 21.600 euros. I ara el que ens fa és notificar-nos que aquestes al·legacions que nosaltres vam presentar, una sèrie d'al·legacions
en les que exposaven que desconeguem perquè es va incomplir l'obligació de justificar i pagar les factures dintre del termini. També va al requeriment que se'ns fa perquè no podem fer front a este pagament, i en el cas de que se'ns diga o directament no puguem tornar a fer al·legacions, que és molt possible, el que farem serà sol·licitar un ajornament del deute a la Delegació d'Economia i Hisenda, a veure si ens ho aproven, i en cas de que no ens ho aproven directament declarar-nos insolvents perquè no podem fer front a un altre pagament quan ja estem retornant moltíssimes quantitats. Per tant, simplement és això, informar-vos de que aquesta és la situació que tenim, que és un pagament darrere un altre, que això és totalment insostenible i que aquestes són les actuacions que anem a prendre. En cas de que aquest ajornament que demanem a la Delegació d'Economia i Hisenda no se'ns aprova, ens declararem insolvents perquè no podem fer front, evidentment, a un altre pagament d'aquest tipus. Després, això pel que respecta al punt 7è. Pel que fa al punt 8è, simplement és donar compte dels decrets des del 8 de juliol del 2016 fins al 14 d'octubre del 2016. Els regidors han rebut el llibre de decrets, on estan tots els decrets aprovats. Si ningú té més que dir, simplement és donar compte d'això i res més que afegir. Passem al punt 9è, que és el de les mocions. Informar-vos que n'hi ha presentades dues mocions. Una la presenta un veí del poble, en la que sol·licita la retirada de plaques, de les plaques que hi ha en tots els edificis públics, i al mateix temps de símbols de la dictadura, que ara us explicaré que en queda un en el poble, es demana això, que retirem les plaques de tots els edificis públics i el símbol de la dictadura que queda en el poble. Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Aprovar la moció presentada per Pep Montserrat i Martínez referent a la retirada de símbols franquistes o falangistes i o referents a la guerra civil del municipi de l'Orxa, en els termes que s'exposa a l'annex 1, que són els mateixos. Retirar la placa commemorativa al carrer Pou que fa referència al caudillo, així com si en algun lloc públic queda algun símbol franquista o falangista i o de referències a la guerra civil que retiren del municipi de l'Orxa en un termini no inferior a 2 mesos. I l'altra és esta. Es proposa la consideració del plenari i l'adopció del present acord. Aprovar la moció presentada per Pep Montserrat i Martínez referent a la retirada de les dependències municipals de plaques commemoratives on figuren el nom de persones gestores o representants polítics, així com obligar-se en un futur a no col·locar cap placa commemorativa que faci referència a polítics, en els termes que s'exposa a l'annex 2, que posa retirar de totes les dependències públiques del nostre municipi de l'Orxa aquelles plaques commemoratives on figuren el nom de persones gestores o representants polítics, així com obligar-se en el futur a no col·locar cap placa commemorativa que faci referència a polítics. Bé, aquestes són les dues mocions presentades pel veí del poble que us estava comentant. Simplement ara es tracta de votar si s'aproven o no s'aproven aquestes mocions. S'aproven. Jo volia fer una pregunta. Qualsevol persona pot directament presentar una moció i es duia directament al plenari o té que ser l'equip de govern el que filtre si una moció presentada per una veïna o veí es porta al plenari o no? Nosaltres, per la nostra part, si no és cap cosa descabellada, evidentment, per supost que ho duem al plenari. I en cas de que nosaltres consideràrem, ho traslladaríem al plenari perquè fora tot el plenari que decidir, evidentment. Però això consta en algun puesto? El què? El que es considera descabellat i el que no. No, però tu pots fer la sol·licitud i nosaltres estic dient que encara que nosaltres potser consideràvem que no és una cosa, ho exposaríem en el plenari i donaríem la nostra opinió, però evidentment té que ser el plenari el que decidisca. I la vostra opinió seria saber a favor? Acabem de votar a favor. Vale. Jo evidentment estic en contra de que hi hagi símbols del franquisme i símbols de representants polítics, entre altres coses, perquè simplement estan fent la seva faena. Però, per altra banda, penso que no és la manera de gestionar una aportació ciutadana perquè consideri que la voluntat d'una persona no representa
Per això hi ha una legislació que marca una iniciativa legislativa popular i que tu pots recollir un número de firmes que suposa que és el que està regulat legislativament que representa un poble. Entonces, no em pareix just que qualsevol persona pugui fer una proposta i que s'aprovi així perquè sí, perquè simplement considera que no està dins del règim que m'ho regeix, vulguem o no. Per tant, vot en contra. Jo simplement dir que nosaltres traslladem a plenari aquesta moció en concret perquè la persona que va fer la sol·licitud fa la sol·licitud i considera i ens diu en la seva sol·licitud que això que és una moció per a presentar al plenari. Per tant, nosaltres directament duguem la moció així al plenari per a que el plenari sigui el que decidisca. I respecte al que tu estàs dient, jo considero que els que estem així ens ha votat la gent, la ciutadania, i per tant som els representants de la ciutadania i considero que sí que podem decidir coses com la que planteja en aquest cas aquest veí. No considero que fer una consulta a tot el poble, de cada cosa tindríem que fer una consulta a tot el poble, és la meva opinió. Fa poc s'ha sotmès a una consulta popular si retirar un servei del poble o no. Sí, perquè això considerem que és algo que n'hi ha, i com ja es va veure en l'assemblea que van fer i després en les pròpies votacions, és algo que crea molta controvèrsia, perquè n'hi ha gent que pensa que deu decidir-se aquest espai municipal per al servei i per contra n'hi ha gent que considera que no deu decidir-se aquest espai municipal, per això precisament ho van fer. Evidentment, qualsevol decisió crea controvèrsia perquè afectes a les ideologies que no totes són les mateixes. Per tant, jo penso que per a prendre aquest tipus de decisions tan testes com quines portar a la consulta popular, el més eficient per evitar controvèrsies en el poble seria establir els criteris per un pla de participació i veure quines decisions s'han de dur a consulta i quines no. I això seria una mesura democràtica. Jo, si tu estàs d'acord en proposar aquest pla de participació, per la nostra part no hi ha cap problema. Si vols treballar en ell i presentar-lo, per nosaltres encantats de rebre aquestes propostes de qualsevol regidor i de qualsevol veí. Sí, fa poc vaig parlar en Arantxa, que està treballant amb nosaltres i em va comunicar que estava treballant en el pla de participació i jo li vaig dir que jo la trobava el que necessitava. Aleshores... Però no s'han vist mostres de que s'estigui treballant en aquest pla. Jo, per la meva part, no estic encarregant-me, ell ja està fent alguna cosa, actualment no sé en quin estat està, si vols posar-me en contacte amb ella. Pots en contacte i treballem sense cap tipus de problema. De la mateixa manera que en qualsevol altra cosa. Perfecte. Doncs si s'aproven aquestes mocions, procedirem a fer les actuacions que es contemplen en l'acord d'aquesta moció i passem a la segona moció, que és l'adhesió al Pacte per la Mobilitat. Es proposa al plenari l'adopció del present acord. Aprovar la moció Pacte per la Mobilitat Segura i Sostenible en els termes que s'exposa a l'annexe 1 i donar trasllat del present acord a la Conselleria de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori. En l'annexe 1, referent a la moció, diu el següent. Llistes objectius. Els compromisos. Estos, no? Sí, és compromisos. Compromisos. Aprovar i executar plans de mobilitat urbana sostenible i plans supramunicipals de mobilitat sostenible d'àmbit comarcal o metropolità, adaptats a la grandària i a la complexitat de la mobilitat de cada àmbit territorial i amb un procés rigorós de participació ciutadana que incloga tant l'etapa de redacció com la de gestió i seguiment. 2. Guanyar globalment any a any espai públic en la ciutat per al vianant i el ciclista, o almenys no perdre-ho en detriment del vehicle privat. 3. Prioritzar en l'exploració urbanística els sòls continguts a la ciutat existent, amb densitats mitjanes i permetent la mescla equilibrada d'usos compatibles. Localitzar els equipaments més freqüentats en un radi d'acció òptim per accedir a peu o amb bicicleta. 4. Analitzar i millorar de forma constant la seguretat viària, actuant particularment a impedir els trànsit de pas o turistes del centre urbà i facilitar les activitats comercials desenvolupades en l'àrea pública urbana. 5. Renovar progressivament la flota amb vehicles menys contaminants, híbrids, elèctrics, etc. 6. Reduir o congelar l'oferta de places d'aparcament en l'àrea pública del centre urbà per als no residents. 7. Discriminar l'impost de circulació per afavorir els vehicles més nets. 8. Dotar d'aparcabicis als punts principals de generació i atracció de viatges en el nucli urbà. 9. Augmentar o no disminuir el percentatge de vies 30 en el centre de població, calmar el trànsit.
10. Exigir en els nous edificis d'ús residencial emplaçaments específics, segurs i resguardats per a un nombre de bicicletes almenys igual al doble del nombre d'habitatges en una ubicació que permeta l'accés còmode i fàcil des de la via pública. 11. Educar i difondre els principis de la mobilitat urbana sostenible participant, entre altres, en els actes de celebració de la Setmana Europea de la Mobilitat. 12. Transformar les àrees o departaments de trànsit en àrees o departaments de mobilitat, amb tot el que això comporta en termes d'atenció al vianant, al ciclista i a l'usuari del transport públic. 13. Crear fòrums de participació ciutadana tant a nivell autonòmic, comarcal, metropolità o local, que supervisen el compliment dels objectius de la Llei 6/2011 d'1 d'abril de mobilitat de la Comunitat Valenciana i que recolzen l'execució de les accions incloses en els plans de mobilitat. I per últim, el 14. Revisar anualment el compliment dels compromisos del pacte i la seva eventual actualització, procurar la seva adhesió d'altres administracions i institucions. Bé, passem a la votació. S'aprova la moció i per part de Carolina. Quines són les mesures que aneu a prendre per fer això efectiu? Doncs a poc anem veient com assolir aquests compromisos. Primer s'ha d'aprovar i una volta tinguem això aprovat, si tenim que donar a terme aquests compromisos anirem veient. Home, això funciona al revés, no? En plan, jo tinc unes propostes per la mobilitat. Si no sabem si això s'aprova o no s'aprova, no sabem quines actuacions anem a fer per a dur a terme aquests compromisos. Això són una sèrie de compromisos que nosaltres volem prendre si s'aproven. Si no s'aproven no anem a anar més enllà, és a dir, primer hi haurà que fer la casa per després netejar el pis de la casa. Però, a veure, si jo no sé que vosaltres aneu a prendre unes mesures concretes, per exemple, tu proposes unes mesures per a projecte d'espectre i jo dic, vale, vote a favor perquè vas a prendre aquestes mesures i estic d'acord en aquestes mesures, però jo ara estic votant a favor d'una cosa que no sé si va fer o si no va fer. Nosaltres volem assumir aquests compromisos i, per tant, per tal d'assumir aquests compromisos, una vegada si això s'aprova, veurem com assumir-los en funció de les nostres possibilitats i dels recursos que tenim així en el poble, evidentment. Perquè n'hi ha aquests compromisos que, evidentment, possiblement se'n vagin un poc per a ciutats més grans, com el de reduir les emissions i certes coses que un municipi menut ho té complicat. Per tant, si això s'aprova, anem a veure quins compromisos podem dur a terme i podem assumir i, per tant, ja ens planificarem per tal de dur-los a terme. Si s'aprova. Vale. Bueno, ho aprovarem igual perquè la meva votació ha sigut un poc... Però, de totes maneres, vos recorde que nosaltres vam plantejar un pla de mobilitat que, si voleu recuperar-lo, és el que n'hi ha fet en altres municipis està costant aproximadament 60.000 euros, que seria interessant que ho recuperàreu i jo us ajudo en el que Això, de la mateixa manera que t'he dit ara fa una miqueta el tema de la participació i demés, això és una cosa que si tu estàs dispost a assumir-ho i vols treballar en aquest pla que ja es va posar en funcionament, que per nosaltres encantats. I anem a facilitar-te totes les coses que vulguis fer, però no són tot. I jo considero que en cap moment se t'ha negat res, ni se t'està posant impediments per a res. És a dir, si tu vols dur a terme iniciatives i vols proposar coses i vols treballar aquest tipus d'aspectes en concret que estàs comentant, per supòs que sí, endavant. No, sí, jo sé que jo puc tirar endavant, però jo vull saber si vosaltres com a equip de govern teniu pensat tirar endavant, però encara no s'ho heu plantejat. No, nosaltres a dia d'avui no podem... Nosaltres a dia d'avui, el tema del pla de la mobilitat que tu has iniciat, nosaltres a dia d'avui no podem dur endavant. Per això estic plantejant que si tu vols assumir aquesta feina i vols tirar endavant, que per nosaltres encantats. Doncs jo consultaré a la grup de treball i si estan disposats jo perfectament. Votem? Sí, jo estic d'acord. S'aprova? Sí. Bé, ara ja passem al punt desè, que són informes de l'alcaldia. A continuació vaig a informar-vos un poc de les coses que han anat fent-se durant aquests mesos de govern, de coses que considero que són importants per al poble. En primer lloc, el tema de la bandera de l'Orxa, com ja us vam informar en un anterior plenari, estava tramitant-se l'expedient per a la creació d'una bandera municipal. Es va enviar aquesta sol·licitud a la conselleria corresponent
i aquesta ens ha respost que s'aprova la sol·licitud i la proposta feta. De manera que fins ara aquest expedient es trobava en fase d'exposició al públic. Es va enviar, no recordo, va ser passat a plenari, es va enviar la sol·licitud, se'ns va aprovar i ara ha estat durant un termini, ha estat en termini d'exposició al públic. Una vegada passi aquest termini, que si no recordo mal crec que ja ha passat, i si no m'enganya la secretària que ho diga, quedarà oficialment aprovada la bandera de Lotja. Informar-vos que la sol·licitud que es va enviar i que ja fa temps va estar elaborada per una persona experta en qüestions de psicologia que de forma totalment altruista es va cridar un dia a l'Ajuntament ja fa un any i prou, donar-nos aquest servei perquè és una persona que li agrada tots aquests temes d'heràldica, d'escuts, de psicologia i de més, i ens va dir que ens oferia per tal de fer-nos aquest estudi. Ell va fer l'estudi, nosaltres vam passar mesos, ho vam enviar, ara després de l'últim plenari es va enviar la sol·licitud, conforme es va parlar en el plenari, i en l'informe que d'alguna manera aquesta persona ens havia traslladat, es proposaven dues opcions de bandera, que jo ho vaig explicar en l'anterior plenari, però aquestes dues opcions de bandera eren per si una d'elles no era aprovada per la Conselleria. Com que la primera opció proposada coincideix amb la mateixa proposta que fa la Conselleria, sols n'hi ha una modificació respecte quan la Conselleria rep això, fan una proposta i n'hi ha una modificació de lo que proposa aquesta persona que va fer l'estudi al que proposa la Conselleria. Simplement és que en compte d'estar dividida la bandera de forma vertical, la Conselleria ho proposava fer-la de forma horitzontal. Perdoneu, la persona està proposada de forma horitzontal i la Conselleria de forma vertical. Però així i tot la Conselleria ens diu que està d'acord i que ho dona per vàlid. Per tant, com que no n'hi ha una altra possibilitat, i perquè en l'escrit aquesta persona posava que aquesta era la primera proposta i en cas de no ser aprovada aquesta primera proposta es faria la segona, podem dir que actualment ja n'hi ha aprovada una bandera de Lotja i sé que vas a preguntar que no s'ha fet aquest procediment d'alguna manera perquè vam dir nosaltres que n'hi ha dues propostes que es donaria a triar a la gent, però és el que acabo d'explicar, és a dir, no n'hi ha opció a triar perquè el que proposava ell com a primera proposta se'ns aprova per part de la Conselleria, a excepció d'aquesta modificació que he dit, però que ho donen per vàlid, per tant no tenim que elegir res i quan acabi el termini d'exposició, que crec que ja ha acabat, ja n'hi ha una bandera oficial per al municipi de Lotja. Després... Ha estat bé haver-lo exposat per fer perquè la gent no ho llegirà. És que no el tenim en digital, el tenim per a ser l'expedient. En digital podem enviar-lo del document que ens va enviar ell, però bueno. Per a qui no l'haig vist, us l'ensenye, per que ho sapigueu. Mireu, la diferència, per a que vegeu el que us estic comentant, és que la persona que es va fer l'estudi proposava fer el fraccionament de la bandera aixina de forma horitzontal i la Conselleria és el mateix, però feia la divisió de forma vertical. Si vegeu, això és el que ens envia la Conselleria i això és la proposta que ens va fer l'home que ha fet l'estudi psicològic. Simplement això. Al final la Conselleria diu que dona per bo això, per tant, s'aprova la bandera. I res, informar-vos que aquest és el disseny de bandera oficial del municipi de Lotja. Després passem a un altre punt que vull informar-vos, que és el tema del crèdit que vam sol·licitar. Com sabeu, i si no us informe, l'últim plenari extraordinari que es va celebrar es va aprovar la sol·licitud d'un crèdit a la Caixa Provincial de 60.000 euros. És un crèdit que la secretària ja vam anar a firmar amb el president de la Diputació d'Alacant el passat mes de setembre. Ja se'ns han ingressat aquests 60.000 euros i informar-vos que aquest crèdit és al 0% d'interessos i que tenim el compromís de retornar-lo dintre d'un any. És a dir, és un crèdit que es fa un any al 0% d'interessos i l'han demanat, com ja vaig explicar en l'anterior plenari, l'han demanat perquè tenim moltes coses pendents de pagament, no tenim gens de liquidesa i per tal d'anar
pagant i que la gent que està fent feina, que tenim moltes factures pendents, vagi cobrant, així hem demanat aquest crèdit. Després, informar-vos per a que ho sapigueu i perquè moltes voltes les coses es parlen i no és potser el moment o el lloc oportú per a parlar-ho, informar-vos del tema de la sanció que se li va posar al PO de plegar la basura antes d'anar-se'n a aquest curs i si no simplement haver-ho comunicat, però haver-ho dit. La qüestió és que se'n va anar sense recollir el FEM, a nosaltres no ens va comunicar absolutament res, el FEM es va quedar penjat de les cases i el curiós és que sí que n'hi havia gent que sabia que la basura no anava a recollir-se aquest dia, però a nosaltres no ens havia informat d'això. I simplement per totes aquestes coses que acabo de comentar i després d'ell haver-se-li aplicat diverses sancions i haver-se-li amonestat per escrit també en diverses ocasions, al final vam prendre la determinació de suspendre durant 15 dies de treball i salari. I sí que voldria recordar també als veïns que si en algun moment tenen queixes o tenen reclamacions, de qualsevol cosa que tenen a la seva disposició l'Ajuntament fulles de reclamació per a fer constar aquestes reclamacions per escrit, perquè si d'alguna manera les coses sols les diuen però no es fan constar per escrit, al final és el que diuen, les paraules se les enduen vent. Després, respecte a l'obra del barri Carrascal, que també vam parlar en un anterior plenari. Sí, clar. Vicent ha contestat alguna cosa respecte de la sanció? Sí, Vicent, dies antes, no recordo si d'acabar-se les vacances, crec, ens va fer constar per escrit una sèrie d'arguments per la seva part de per què considerava que aquesta sanció no hauria d'haver-se aplicat. Entre altres coses, ell considera que està sofrint una persecució política i que, coses que qui vulgui veure l'escrit podeu veure sense cap problema, però que d'alguna manera que nosaltres estem anant a per ell, que està sofrint una persecució política després del canvi de govern i que no tenim arguments nosaltres per a d'alguna manera haver-li aplicat aquesta sanció. El que se li va contestar per la nostra part, perquè a més feia constar com que en la sanció anterior que se li va aplicar, que era de 2 dies de suspensió del sueldo, ell dia que això no se li havia descomptat en la nòmina i que per tant no era efectiva aquesta sanció de 2 dies quan sí que se li va restar de la nòmina. Una sèrie d'arguments que nosaltres considerem que si ell realment pensa aquesta cosa, en compte d'haver-nos presentat aquest escrit, ell podia haver anat, per exemple, a un juzgat de lo social i haver dit que aquesta sanció, que no és... O sigui, que el que nosaltres li posem en la comunicació de la sanció no és verídic i d'alguna manera hem posat una denúncia o algun tipus de coses, que això és el procediment. El procediment no és presentar un escrit i ja està, sinó que si considera que això no és així, té els seus mecanismes i el seu lloc on pot dirigir-se, perquè qualsevol treballador que no està d'acord en certes coses té que anar a dirigir-se on correspon. Ja està. Per tant, simplement això. Sí, ens va presentar un escrit i molt a grans rasgos el que ell ens exposava d'això. I això no ha passat a davant ni res? No, nosaltres li vam contestar i la cosa no s'ha quedat ahí. Després de l'obra del barri Carrascal, com ja també vam informar en un anterior plenari, es va aprovar temps arrere el Pla Provincial de Cooperació de les obres i serveis de competència municipal per a aquest any, per al 2016. Aquest pla aprovava una actuació en el Carrascal, una actuació que, com ja vaig explicar en un anterior plenari, no es pot fer. No es pot fer perquè el Carrascal es queda fora del Pla General d'Ordenació Urbana, perquè, a més, el camí que d'alguna manera es pretenia, perquè l'obra consistia en dotar a totes les cases del Carrascal de claveguerar, perquè, per a que aquells que no ho sapigueu, el Carrascal encara està funcionant en pous segos i, a més, es preveia asfaltar la via, el vial que passa per allí, pel Carrascal. Això no es pot fer en primer lloc perquè el Carrascal queda fora del Pla General d'Ordenació Urbana i en segon lloc perquè a més és una via pecuària, per tant tu no pots fer una actuació en una via pecuària a no ser que aquesta via pecuària prèviament la desvies. Entonces, això no podíem fer-ho i el que vam fer va ser sol·licitar un canvi d'aquesta actuació per a poder-ne fer una altra. I per què hem sol·licitat aquest canvi?
En primer lloc, perquè si no sol·licitàvem aquest canvi, anàvem a perdre no sols el pla de cooperació laboral i serveis per al 2016, que era el d'1 any, sinó també el del 2017, perquè el criteri per a sol·licitar el del 2017 era no haver tingut aprovat el del 2016. Com nosaltres tenim aprovat el del 2016 i no hem pogut sol·licitar el del 2017, si renunciàvem a això, perdíem tant el pla de cooperació del 2016 com del 2017. Aleshores, què és el que hem sol·licitat? Que ara falta que se'ns aprovi. Hem sol·licitat una actuació consistent en la repavimentació del camí que va a la carretera de les Tres Valls, que és el camí que va a la Vall de Gallinera i a Villalonga. Per què hem sol·licitat aquesta actuació? En primer lloc, perquè diversos veïns, després del qüestionari que vam enviar a totes les cases per a que ens digueren la seva opinió respecte al pla d'obres financerament sostenibles, diversos veïns del poble van posar en aquest qüestionari que la carretera que va cap a Villalonga i cap al Patró que té falta de reparar, cosa que és evident perquè la veritat és que té prou clots i cada 2 per 3 tenim que anar a enviar algun treballador de l'Ajuntament a que vagi reparant, però bueno, repara, però al poc de temps, després de que passen prou cotxes, doncs tornen a fer-se els clots i sempre estem igual, no? Després, considerem que és necessari això i, evidentment, perquè el 5% que sí que té que assumir el poble d'aquesta actuació, comparat amb l'altra actuació, que era una actuació que suposava molts diners i aquest 5% eren aproximadament 12.000 euros, si no recordo mal, d'aquesta actuació el 5% serien aproximadament 3.000 euros. És a dir, considerem que renunciar a un pla de cooperació per al final fer una inversió de 3.000 euros i que això suposa per al poble tindre una bona eixida i una bona comunicació en la carretera que es va fer, que comunica l'Orxa amb Villalonga i per tant en Gandia i tal, doncs considerem que és algo que és necessari. Entonces, per això hem demanat ara este canvi d'actuació i ara falta que se'ns aprove, que tampoc ho sabem, perquè com el canvi de l'actuació que estava aprovada era una diferent, ara falta veure quan es residisquen a la Diputació si això se'ns aprova o no. Després, sí? Si no recordo mal, aproximadament 3.000 euros. 3.000 euros, perquè estem parlant d'una actuació que estaria al voltant de 60.000 euros. Estava el pressupost de la memòria valorada, no? De 60.000 euros. Sí, clar, s'ha presentat una memòria valorada que es va enviar a la Diputació per veure si se'ns aprova això, perquè sí. Aproximadament. Estava valorada, la memòria estava valorada en 60.000 euros. Sí, aproximadament, no recordo ara si eren 65.000, 62.000, aproximadament uns 60.000 euros. I venia al 95%, el pla d'obres és el 95% l'assumir la Diputació i el 5% l'ha d'assumir el poble. La memòria valorada estava valorat al final al voltant de 60.000 euros, per tant al poble li correspondria aportar aquests 3.000 euros aproximadament. Després, informar-vos també que hem signat un conveni amb el MARC, que és un museu arqueològic d'Alacant, per a fer un llibre que ja està escrit i que actualment està en impremta, que s'anomena El misteri del castell de Perpotxer. Aquest conte l'hem fet amb la idea, en primer lloc, ara que han iniciat les obres del castell, que ara us comentaré, potenciar i posar en valor el castell, donar a conèixer sobretot entre els escolars d'ací del poble i de tota la comarca el patrimoni amb el que compta l'Orxa i després, aprofitant que l'any que ve seran les trobades, tindre un material que pugui repartir-se i que posi encara més en el mapa a l'Orxa de cara a l'any que ve. Entonces, el conveni que s'ha signat amb el MARC és un conveni mitjançant el qual el MARC, el Museu Arqueològic, es fa càrrec de la maquetació i l'edició del llibre a tot color amb fotos, mapes i il·lustracions. Perquè, a més, és un conte per a escolars, com acaba de comentar, i el conte, a més del que és el conte i les il·lustracions, també compta amb un mapa que situa en el mapa diferents llocs de l'Orxa que es narren en el text. Per tant, això servirà pels xiquets del poble conèixer millor tot el poble de l'Orxa i tot el terme i per a la gent de fora també conèixer un poc millor el patrimoni que té l'Orxa.
El llibre tindrà un format de 30 per 21 centímetres i es realitzarà un total de 1.000 exemplars que seran de distribució gratuïta. A més, el MAC assumim també les despeses d'edició del mapa que us estava comentant i les il·lustracions que apareixen al llibre. Per tant, és algo que s'ha gestionat, que al poble no suposarà res. El llibre l'ha escrit de forma totalment voluntària Francesc Gisbert i la idea és que per a Nadal o només passar Nadal, a principi d'any, ja estiga editat i ja comencem amb el repartiment, que començarà primer per les escolars d'ací del poble, se'ls farà entrega i després ja, aprofitant el tema de les troballes l'any que ve i de més, ja anirà repartint-se a tots els escolars de tota la comarca perquè tenim 1.000 exemplars del llibre. Després, respecte... Així no se me sent igual, veritat? Sí. Més o menys. No, però... Sí. Però tens que apagar-lo. Sí, està apagat. Sí, sí, tant. Sí, d'acord. Bé, respecte a les obres en el castell de Perputxent, simplement informar-vos que el passat dia 3 d'octubre van donar inici les obres en el castell, com sabeu, que està previst que els treballs aproximadament es prolonguin durant un període aproximat de 2 mesos i que ara, en aquesta primera fase que està fent-se, els treballs consisteixen en la neteja del castell, és a dir, de la vegetació que hi ha al voltant del castell, l'adequació del camí de pujar al castell, que de fet això ja és una cosa que s'ha adequat, és a dir, és que aneu, si algú de vosaltres s'arrimeu, veureu com, a banda d'haver asfaltat el camí, que això es va fer ja fa un temps, des de la senda on finalitza el camí, la senda que puja fins al castell, tota aquesta senda ara està totalment despejada, està neta, l'han aplanada, han posat pedres al costat per d'alguna manera marcar millor la senda, i això és algo de lo que ja han fet. I ara el que estan fent és recollint i catalogant tots els elements que han anat caient del castell durant el pas del temps per a posteriorment poder realitzar aquests treballs de rehabilitació. Ara estan arreplegant totes les pedres, que a més a la porta d'entrada del castell hi ha moltíssimes pedres, estan identificant-les, estan fent un registre i dibuixant cadascuna d'aquestes pedres i estan intentant veure i averiguar d'on han caigut aquestes pedres. Algunes ja les tenen identificades, per exemple, d'algun pilar i d'alguna cosa que està comentant que ja ho tenen identificat, però estan ara mateix en això. Els treballs, com us acabo de dir, duraran més o menys 2 mesos i n'hi ha 2 veïns d'ací del poble, ja sabeu que ho van fer públic, que s'havia acordat en la Diputació que l'empresa a la que se li adjudicat això, el compromís era que contrataren a les persones de l'Orxa, es va facilitar a l'empresa totes les persones que es van presentar i l'empresa ha contratat, tal com es va acordar amb la Diputació, a 2 veïns del poble que estan treballant aquí. Després, un altre punt és que informar-vos del resultat del procés de votació per al canvi d'ubicació del Caixer Sabadell i de com està l'estat d'aquesta qüestió. Com ja sabeu també alguns de vosaltres, es va fer una votació per a que la gent decidira el canvi del Caixer, si seria un espai municipal o si per contra no seria l'espai municipal per a habilitar aquest Caixer per a 215 vots van estar a favor de la cessió de l'espai municipal, 27 vots en contra i en blanc van haure un vot. Això ja se'ls ha traslladat al Banc Sabadell i actualment els serveis jurídics i responsables de contractes del Banc Sabadell estan redactant el contracte de cessió de l'espai municipal, que a més serà el poble, en concret en aquella finestra que hi ha allí al final, la finestra, fora de lo que és la façana, s'ha de fer un quartet així dins, que sols tindran accés a aquest quartet, els de seguretat, els que tenen que arreplegar els diners. I tindre signat aquest contracte, una volta ens el passen el contracte, que ara suposo que estan redactant-lo, quan ens passen aquest contracte es signarà i tindrà una vigència de 5 anys. És a dir, si als 5 anys nosaltres o el Banc Sabadell decideix emportar-se aquest caixer, se l'emportarà i la façana es quedarà igual, es tornarà a posar a la finestra perquè això és una de les coses que espera que figuri el contracte perquè és el que es va acordar. És a dir, que si en algun moment es trenca aquest contracte pel que siga o no es vol renovar, que l'edifici, l'espai municipal té que quedar-se en el mateix estat
que estava. No? Simplement dir-vos, per als que no ho sabeu, que també s'ha retallat el servei en l'oficina de Beniarrés i que des d'aquest moment no estarà operativa tots els dies a la setmana. Després, informar-vos també de les despeses de quilometratge de regidors i treballadors durant tot el temps que duguem de govern. Perquè, bueno, hi ha gent que ho ha preguntat i quan la gent pregunta, doncs evidentment hi ha que contestar-li, no? En l'any 2015, informar-vos que, bueno, en primer lloc vaig a parlar-vos de la persona que estava anteriorment percibint de remuneracions i fent d'alguna manera la funció de l'alcalde, encara que no era ella l'alcaldessa, i en segon lloc el que he cobrat jo durant l'any 2015 i durant l'any 2016. I després vos informaré també de les accions que han tingut per aquest concepte, per concepte de quilometratge, els regidors i també els treballadors, per que ho sapigueu tot. En primer lloc, dir-vos que durant l'any 2015 Verónica Bataller va percibir un total de 533,90 euros en conceptes de quilometratge dels mesos de febrer, març, abril i maig. Simplement dir que aquest quilometratge està sense justificar i que se li incluïa tots els mesos dins de la nòmina. A més és algo cridaner, no? Que tots els mesos era la mateixa quantitat, quan evidentment hi ha uns mesos que es poden fer uns viatges i altres mesos, és a dir, no sempre és la mateixa quantia, no? Sinó que les quanties varien. Per almenys en el meu cas hi ha mesos que ha tingut que desplaçar-me més perquè ha tingut més reunions i per tant el que es cobra de quilometratge és més elevat i hi ha mesos que és més baix. I en cap cas, en el meu cas, s'ha clavat dins de nòmines, quan anteriorment sí que es feia. Després, jo durant l'any 2015, des de juny a desembre, vaig percibir un total de 830,94 euros i ara passa a dir-vos el que van percebre els regidors. Carolina Juan Barret va percebre un total de 42,18 euros i Mavi Bravo un total de 52,28 euros. Pel que fa als treballadors, Ramiro, que és l'anterior auxiliar administratiu que hi havia, va percebre un total de 28,12 euros, Bea va percebre un total de 77,29 euros i Camilo un total de 37 euros. Pots repetir Ramiro, Bea i Carmina? Ramiro 28,12, Bea 77,29 i Carmina 37 euros. I després, durant l'any 2016, és a dir, des de gener fins al mateix dia d'avui, jo he percebut un total de 688,18 euros, Carolina Juan 688,18 euros, Carolina Juan un total de 91,20 euros, Mavi Bravo un total de 33,21 euros i Bea, que és la treballadora de l'Ajuntament, un total de 42,94 euros. Així, per si algú vol consultar-ho, està tota la relació de les despeses de quilometratge. En el meu cas i dels nostres regidors i treballadors està tot justificat, però del primer semestre de l'any 2015 no n'hi ha absolutament res justificat. És a dir, no posa els motius d'aixòs desplaçaments, ni on era, ni el motiu del desplaçament, ni el quilometratge total, ni res. Simplement afegir que aquestes quanties no són arbitràries i que són el resultat de multiplicar el nombre de quilòmetres de cada viatge o desplaçament per 0,10 euros, que és el preu que està acordat per cada quilòmetre. I simplement el que us he comentat antes, és a dir, que desconeguem d'on ixen les quanties que va percibir l'anterior corporació perquè no estan justificades i perquè a més sempre eren les mateixes en tots els mesos. Després, respecte a un projecte que ja vam llançar fa mesos enrere i que actualment està un poc parat perquè des de la Diputació no ens diuen res des del Consorci de Bombers, és el projecte de la creació d'un grup de voluntaris de primera intervenció en cas d'incendi. Això és una cosa que ja vaig parlar amb el president de la Diputació en una reunió que vaig tindre a la Cantenell. Ell em va dir que ho comentara amb el diputat. Per part del president de la Diputació em va dir que sense cap problema, que parlara el diputat. Em vaig reunir un dia allà en el Consorci de Bombers d'Alacant amb el diputat. Vam establir un poc què és el que n'hi hauria que fer per a dur a terme aquest projecte, perquè la veritat és que a ells els va semblar molt interessant. Jo us vaig dir que és una cosa que fa molta falta en un municipi que quedem a 45 minuts aproximadament del parc de bombers i que en cas d'incendi, si hi haguera aquest equip de voluntaris que fera una primera intervenció i que ja tenim un llistat de 8 o 9 persones, no recordo bé, que estarien disposades en primer lloc a formar-se i després a intervindre en
cas d'incendi. Per això no va paréixer bona idea perquè quedem allunyats i perquè d'alguna manera seria fer un treball que és totalment necessari. Aleshores, vam establir que primer, evidentment, hi havia que veure quines són les... és a dir, com hi ha que assegurar aquestes persones, que és una cosa que això ella ho va traslladar a serveis jurídics, i serveis jurídics d'alguna manera estan mirant-ho, però prèviament a tot això hi hauria que donar una formació que donaria l'IBASPE i que en això estem actualment, és a dir, perquè ells van dir que es donarien l'equipament, que es donarien el material necessari, que facilitarien també la formació i que després el tema de la cobertura legal i en cas de passar alguna cosa de com es faria. La cobertura legal, això està en mans de serveis jurídics de la Diputació i el tema de la formació, ells estan gestionant l'IBASPE. Però per l'últim que ha parlat el diputat responsable de... Ja a nivell de poble i de tota la comarca, que en vez d'això no seria factible fer en Muro un parc de bombers que abarcara tots aquests pobles en vez de tanta història? Perquè això, jo crec que en la població que som, hauria d'haver un parc de bombers en Muro i no a Alcoi. Per mi és un plantejament a lo millor a tindre en compte perquè el que m'estanya com una població com Muro, 9.000 habitants, més tots els pobles, que no se t'ocorrirà això. Perquè tot això, si altres pobles fan el mateix, això serà un cost igual per la Diputació o per qui siga, i a part que estarem mal servits. Perquè el correcte és que hi haguera com a mínim, perquè en 20 minuts, en un quart, estiguent de Muro, podrien estar així en l'Orxa, que és la població més distant. El problema és que els parcs de bombers ells ho contemplen en funció de la ràtio de població. Ja, però que canvien els ràtios o que s'ho replantegen. És el que hi ha que pressionar a aquesta gent. Això és una cosa que han de fer ells. És, però pressionar nosaltres perquè us faig. Nosaltres i els pobles. La pròxima reunió del Consorci el que puc fer és traslladar-nos aquesta idea, però que ja dic que és algo perquè sí que sé que en la primera reunió que vam tenir l'any passat del Consorci és una queixa generalitzada, el fet de la distància que hi ha alguns pobles, perquè per exemple Tollos està igual. I a més és curiós que som els pobles que més aportem. És a dir, tenim el pitjor servei de tots i som els que més aportem. Però no aportar res. Nosaltres, jo per exemple, és que si no aportem res no van a baixar els bombers de cada que ho intenten de no baixar. La qüestió és que jo en aquesta primera reunió del Consorci sí que vaig traslladar perquè a més en aquesta primera reunió es van aprovar les aportacions que fan els municipis. Clar, nosaltres aportem 4.000 i pico euros de per tindre un servici que a més és el pitjor de tots. I jo la meva queixa va ser que per què els pobles que a més distància estaven del parc, per què són els pobles que més diners tenim que aportar. I per això també va néixer tot el tema de la iniciativa esta, després d'haver-ho parlat amb l'altre. Si podeu fer constar aquesta iniciativa en siga, feu-la constar. Sí, home, per supost. I a part, si teniu algun contacte amb les poblacions que n'hi ha alrededor, jo crec que s'hauríeu de plantejar a nivell de comarca. A mi, de la queixa que vaig dir del quilometratge, em van dir que teníem que pagar més simplement perquè el transport era més. És a dir, si estàs a més quilòmetres, tens que pagar més perquè el desplaçament és major. Però és que si no ho revelem d'alguna forma, sempre farem el que ells volen. Està clar. En la pròxima reunió del Consorci traslladaré això. Pagueu més, vosaltres a pagar més. Però que ho tinguin en compte. I si per qualsevol es podria fer força unir-se tots els pobles menuts que tenim el mateix problema, unir-nos a replegar timbres o el que sigui i fer un poc de pressió. No? Es pot parlar de la comunitat. És que d'això i de molts temes havíeu de tindre més contacte en el resto de pobles de la comarca. Perquè hi ha molts temes que són comuns a tots els pobles. El problema és que és molt complicat estar en contacte en certs municipis que, per exemple, no volen, perquè ja vam signar fa aproximadament un any, en novembre de l'any passat, vam signar una carta que vam enviar, per exemple, a la Conselleria pel tema del transport, i ho vam signar al Consell d'Enginyers i nosaltres. Això és enviar de la Conselleria directament no ens han contestat, a aquest escrit, i ens han proposat una altra cosa, que si voleu us ho explico, que és el tema d'aprovar un servei de taxi que farà la línia Blanes, Alcocer, Gallanes, Beniarrés i Lorxa. Però un servei de taxi que sols s'aprova la llicència. És a dir, la persona que utilitzi aquest taxi té que pagar-se el taxi. I això és l'única opció que a dia d'avui us han donat, que això volen que ho passem per plenari.
No ho passem en aquest plenari perquè és algo que tenim que parlar en el director general de transport, que ja vaig parlar en dos voltes que ha parlat amb ell per telèfon i que li ha dit que si això és la màxima cosa que ens pot oferir la conselleria a uns pobles que no disposin de servei de transport públic, que em pareix ridícul, perquè directament per això ja tenim el taxi de Penyarrés. Ell el que em dia és que el taxi de Penyarrés sol es pot pujar gent en Penyarrés i que no pot fer el que fa, és a dir, si tu li toques al taxi de Penyarrés, ell oficialment no podria pujar-te tu a Ciglotxa, sinó que tindries que desplaçar-te tu fins a Penyarrés perquè ell la parada de taxi la té a Penyarrés. No pot recollir la gent dels pobles. I que la llicència aquesta que volien que aprovaren nosaltres en plenari és per a que aquestes persones o aquest taxi que tinguera la llicència poguera fer en Planes, en Alcosser, Callades, en Penyarrés i en Lotxa. Però no em pareix, per exemple, una bona opció. No em pareix una bona solució. I al final el dones compte que per això no us he explicat això, perquè en altres pobles, d'estos 4 pobles que van firmar aquest document, ara el posen en contacte amb altres pobles i directament diuen no, és que a mi el transport ja no m'interessa. Per tant, és que perds moltíssima força, perquè de ser 4 pobles a directament ara que un poble d'estos 4 el diga que, per exemple, que això a ell no m'interessa, doncs és complicat. Però sí, totalment d'acord en que hauríem d'agrupar-nos i d'unir-nos tots els pobles per a reivindicar aquestes necessitats públiques que tenim, totalment d'acord. Bueno, si no teniu res més que dir respecte a aquest punt, continuarem. Informar-vos de la Comissió de Serveis de Carmina, ha retornat a la Diputació i de l'assumpció per part d'aquesta de la comptabilitat municipal. Com ja us he dit antes, des del dia 1 d'octubre Carmina està de Comissió de Serveis novament en l'oficina gestora de la Diputació d'Alacant a Cocentaina. Us informe també que la seva plaça d'Ajuntament no va cobrir-se, almenys de moment, ja que el que es va acordar amb la Diputació quan s'aprovava aquesta Comissió de Serveis és que s'hi concedia aquesta comissió a canvi de que assumira Carmina aquesta comptabilitat municipal per a d'aquesta manera nosaltres estalviar despeses. Per tant, actualment el salari de Carmina el paga la Diputació i ella continuarà portant la nostra comptabilitat, però des de l'oficina gestora de Cocentaina. Per tant, al final és una faena que externalitzem, que no tenim que fer front nosaltres i que ens estalviem aquest salari. Ara anem a intentar veure si la faena i endavant tinguem una persona menys, perquè Carmina al final no sol s'encarregava de la comptabilitat, sinó que també duia altres coses, i si vegem que al final la faena no és i farà falta contractar a una altra persona, encara que fos a temps parcial, doncs ja ho valoraríem i ja faríem un procés selectiu per a contractar aquesta persona. I com ha sigut prendre la decisió ara de lo de Carmina, perquè aquest plantejament es va fer des del principi, no? Per temes econòmics? No, perquè fins ara no havia sigut possible perquè ella estava realitzant una sèrie d'ajustos de la comptabilitat que evidentment va acabar de fer fa molt poc i hem necessitat tindre-la sí. Per això ella ja fa mesos que ho va sol·licitar, nosaltres ja vam estar gestionant en la Diputació els serveis jurídics en concret aquest tema per veure si ella sí se n'anava, si no tenia la comptabilitat ella i tot el tema. La qüestió és que en el moment s'ha pogut és quan s'ha fet, perquè hi havia molta feina de fer a nivell comptable. Claro, que no ho he fet antes perquè veieu que ella ens ajudarà a posar-nos a veure. Però això s'ha de fer antes, en el sentit i no pagar això som antes, no? Però no ho he fet per posar-ho al dia, això està bé. A més que si no tenim una persona que s'ha dedicat única i exclusivament a dur la comptabilitat, com ha sigut ella, que li ha dedicat moltíssimes hores, encara que a banda de la comptabilitat, com he dit, també ha fet altres tasques, és que no haguem aclarit mai el desajust de comptabilitat que hem tingut i que encara continuem tinguent perquè falta quadrar algunes coses, però és que hi ha hagut moltíssima feina que fer en aquest sentit. Ja, però si havia estat en Diputació... No podia haver-la fet perquè no podia haver-se dedicat, perquè ella, a banda de l'Orxa, la Diputació du la comptabilitat a 3 pobles. Ella no passa a Diputació i sols du la comptabilitat de l'Orxa, sinó que du a 3 pobles. Per tant, hauria sigut totalment impossible. Vale, que està clar que no... Ella a la seva plaça, sí? Sí, ella a la seva I d'haver pogut quedar-se, sí? Sí. La seva plaça de fet és així. És així. Però per això és una comissió de serveis, és a dir, la seva plaça és d'ací, però la comissió de serveis li dona possibilitat d'anar-se'n a un altre lloc. També aquesta comissió de serveis durarà un any, durarà 2 i després s'ha de tornar a renovar en cas de que es vulgui. Si la Diputació està d'acord, ella està d'acord i l'Ajuntament està d'acord, i aquesta comissió de serveis es pot tornar
també informar-vos que es va obrir ja, es va fer el plec de condicions per a l'adjudicació d'aquest servei i que després del termini de presentació d'instàncies per a participar en aquesta adjudicació solament s'ha presentat una oferta que ahir es va realitzar una apel·lació d'aquest candidat per part del tribunal responsable i que evidentment s'ha aprovat aquesta oferta presentada perquè sí que complia tots els requisits i havia presentat correctament tota la documentació sol·licitada. Informar-nos que aquesta persona és un veí del poble, que solament s'ha presentat aquesta persona, perquè a mi sí que hi ha gent que m'ha dit que si hi havia gent d'Alcoi, que si hi havia gent d'altres puestos, no, sols ha presentat una persona. Entonces, informar-nos d'això, que aquesta persona és del poble i també dir-vos, perquè és una que també m'ha plegat a orelles, és a dir, que al final no sé per què la gent parla tant en compte de preguntar. Vaig a dir-vos què és el que s'ha canviat d'aquest plec de condicions respecte al plec que n'hi havia anteriorment i el per què i sus canvis. En primer lloc, dir-vos que la quantia econòmica a pagar de forma anual fins ara estaven pagant-se 3.600 euros anuals, és a dir, aproximadament no, i ja 300 euros al mes, i que ara nosaltres, després de 6 anys de servei, evidentment considerem que aquesta quantia n'hi havia que augmentar-la un poc i ara simplement l'han pujat a 4.000 euros més l'IVA. Que al mes quan seria? Més l'IVA. Si ara és 300, doncs al voltant de no plegar 300 euros, crec, no estic calculant per damunt, però aproximadament això. Després, una altra de les clàusules que hem posat en aquest plec de condicions és l'obligació de sol·licitar permís per tal d'utilitzar la llum de la pista poliesportiva i pagar en funció de la llum consumida, és a dir, en funció dels quilowatts consumits, per la qual cosa s'estableix que es realitzarà la lectura abans de la realització de l'esdeveniment que sol·licite i després, i una vegada facturada la mensualitat, calcular el preu a pagar per cadascun dels quilowatts consumits. És a dir, fins ara el que es feia era, si hi havia un sopar a la piscina que era per a part de la piscina, simplement no sol·licitava permís ni res, com a molt sol·licitava permís i necessitaven taules o cadires de l'Ajuntament i la persona que gestiona el negoci posava una monedeta com la que pot utilitzar qualsevol veí, que té un cost d'1 € i això li donava el dret a tindre una hora de llum. I aquests focus del poliesportiu consumeixen un munt de diners. De fet, l'any passat, en agost, ens va venir una factura de 700 euros sols d'aquest punt de llum i per això va ser prendre aquesta determinació ara estos últims mesos, quan ella ha volgut fer algun sopar, sí que ja li van dir que evidentment tenia que assumir el cost de la llum del poliesportiu perquè jo considero que no tenim per què pagar entre tots una llum d'algo que al final és per a un benefici privat. I això ara ho hem clavat en el plec de condicions que se'ns ha passat, ho hem clavat, és a dir, que en funció dels quilowatts consumits, a final de mes, se'ls informarà perquè realitzen aquesta liquidació d'aquest que consumirà. I després, també una altra de les coses que hem posat en aquest plec de condicions és el fet de limitar que el bar de la piscina traga barra fora del local tant en 24 hores com en festes patronals. És a dir, no s'autoritzarà treure barra a l'exterior del bar en aquests 2 moments perquè considerem que d'alguna manera es perjudica la quinta festera i els beneficis que aquesta quinta pot obtenir per a posteriorment organitzar els 2 dies que es corresponen de festes. Simplement això, perquè sé que hi ha gent que s'ha dedicat a anar dient que si nosaltres han fet això en el plec de condicions, que si nosaltres hem apretat molt, que si tal, que si s'havia presentat persones de fora, no, sols s'ha presentat una persona, és del poble i aquestes són les úniques modificacions que han realitzat en el plec de condicions. Després, una aclaració. Jo vaig llegir per damunt només el de... Tot el que n'hi ha allí des de la piscina de què és? De l'Ajuntament? No. Però jo crec que allí en el plec posava que era de l'Ajuntament, no? El plec és totalment contradictori perquè en el moment que posa que... No, posa que l'Ajuntament se compromete a dotar del local de la piscina de todos los elementos necesarios para su correcto desarrollo y després hi ha un altre punt que posa que el concessionari és el que aportarà tot això. És a dir, en el plec ahir sí que va anar una errada. Jo algo no entenia. N'hi ha un punt que posa una cosa i n'hi ha un punt que posa l'altra. I per a que ho sapigueu,
d'allí dalt, que és algo que nosaltres hem enterat després, quan hem pillat l'expedient que hi havia anterior de l'adjudicació de fa 6 anys, no tot és de l'Ajuntament ni mucho menos. De fet, la majoria de coses és del que hi havia anteriorment, perquè en aquest moment es va fer un traspàs entre els que estaven anteriorment i el que estava fins ara. Es va fer un traspàs entre les dues parts i aquesta persona va adquirir tot el que hi havia dins mobiliari, els aires acondicionats, però no sé si la campana extractora, n'hi ha prou coses que eren propietat de l'actual concessionari. I ara el que anem a veure és com fer això. En primer lloc es posaran en contacte el propietari anterior i el propietari actual, posaran en contacte per a veure si és possible fer aquest traspàs i a veure com es pot solucionar això. És algo que sincerament s'han trobat totalment de nou perquè no tenien constància d'això, i nosaltres consideràvem que tot el que hi havia dins era de la piscina. Després, un altre punt és el de la subrogació de la concessió de l'àrea municipal. Comenta que segons se'ns informa pels actuals concessionaris de l'Albert, les persones interessades en gestionar l'Albert ara pròximament, en els propers dies es presentarà a l'Ajuntament una petició formal de subrogació de la concessió de l'alberg, que en cas d'aprovar-se en plenari suposarà el canvi de titularitat de la concessió, però amb els mateixos requisits i condicions pels anys que resten d'explotació. És a dir, el que volen fer, ja ho vaig informar fa mesos, que els actuals concessionaris havien arribat a un acord amb una altra persona que estava interessada en gestionar aquest negoci, havien arribat a un acord. I ara el que nosaltres a la corporació municipal, a l'Ajuntament, és presentar una petició de subrogació. Aquesta petició de subrogació vol dir que si s'aprova en plenari, la concessió passa d'unes mans a unes altres, però els mateixos criteris que estava ara, és a dir, el mateix cànon anual i pel temps que resta d'explotació. Ahir es va firmar, farà 7 o 8 anys, un contracte per 25 anys, doncs ara aquesta persona, si s'aprova en plenari, aquesta persona que pilla la concessió, li quedaran ja 7 o 18 anys aproximadament d'explotació del negoci. Informar-vos que encara no ho han presentat perquè estan a l'espera de la constitució de l'empresa mitjançant la qual ho gestionaran les persones interessades després de l'acord amb el que han plegat a les dues parts, i que una vegada constituïda l'empresa farà la petició formal que haurà d'aprovar-se en plenari per tal de canviar la titularitat i que d'aquesta manera l'alberg es pugui funcionar. Després, una altra cosa que fa ja anteriors plenaris que m'està comentant, és la realització de l'inventari de béns. Ho vaig comentar que havíem sol·licitat a la Diputació d'Alacant la realització de l'inventari de béns, que no estava actualitzat des de l'any 2001, i aquesta setmana i la setmana anterior han estat realitzant ja el treball de camp, els tècnics encarregats de dur a terme la seva redacció, que ja han acabat aquest treball de camp i que ara, una vegada ja han estat per pont, han estat fotografiant tots els edificis, l'equipament i tot el material que és propietat municipal, es posaran ja a realitzar l'inventari. Per exemple, un dels problemes que tenim, del que estava comentant Juan Luis, de l'inventari de la piscina, és això, és a dir, nosaltres no sabíem ni si el que hi havia dins de la piscina és propietat municipal o no, per què? Perquè no hi ha un inventari. Ara, una vegada estigui redactat tot aquest inventari, sabrem tot el que és propietat de l'Ajuntament, tant d'edificis com tot l'equipament i tot el material que hi ha dins dels edificis. Fins ara és una cosa que no sabíem perquè no estava actualitzat des de l'any 2001. Després, respecte a les colònies de gats en els carrers, dir-vos que en l'anterior plenari ja us vaig informar de diverses mesures que anaven a dur-se a terme per acabar amb les colònies de gats. En primer lloc, vam donar a tots els bars i els restaurants un contenidor per a que dipositen el seu fer dins dels contenidors i no ho deixin a les aceres com alguns feien, perquè això evita evidentment que els gats vagin, que agarren les bosses de basura i que traguen tot el menjar. I una altra actuació que havíem pres era la firma amb el Col·legi Oficial de Veterinaris d'Alacant d'un conveni mitjançant el qual ells esterilitzaran a tots els gats d'aquestes colònies per a que no continuen reproduint-se. Actualment, en aquest moment, i us informe per a que sapigueu un poc en què consisteix el conveni, que és una cosa que no es posava, però el conveni se'ns aprova, se'ns adjudica d'alguna manera una clínica veterinària a cada municipi que han sol·licitat aquest conveni, a nosaltres ens han dit que ens correspon una
clínica de Cocentaina, però el curiós és que els gasts tenim que arreplegar-los vosaltres, clavar-los en transportins que no tenim i que ara, ja després de demanar-los, ja tenim i ja estem començant a arreplegar tots aquests gasts i a més dur-los a la clínica de Cocentaina, deixar-los un dia i al dia següent tornar-los a ser poble i tornar-los a tornar. Entonces, actualment estem en aquest procés, ja tenim els transportins, tenim 3 caixes grans per reclamar tots els gasts que hem tingut que sol·licitar des que es deixaren i ara els treballadors de l'Ajuntament estan arreplegant aquests gasts i a partir d'esta setmana que ve ja pràcticament tots els dies serà fer algun viatget a Cocentaina per a que comencen a esterilitzar. I jo, respecte als gats, que s'ha sofrit molt i la gent ho sap, una mesura que va ser un poc eficaç va ser que en un moment donat van posar cartells perquè tu veus a la gent i no vas anar a dir-li no ho tires, però sense dir-li ho tires, mires així el cartell un poc al final, baralles un poc, però la gent diu no vaig a deixar-ho i baix del cartell. I això sí que va fer... I a mi sobre el primer que em pareix bé que els animals defequen per ahí pel poble i en compte del seu propietari a regar aquests excrements i depositar-los en una papelera que es queden ahí, perquè al final el poble està brut, però és que moltes voltes també està brut perquè la gent no tenim cuidado de les coses, no? Entonces, això dels cartells es farà... No ho sé, no, jo ho dic com a una cosa que jo en la casualitat és perquè, mira, casualitat estava al Canàcia de faena en l'Ajuntament i el tio va veure la porcaissa tan gran i va dir, és que això és, que dic, ala, mira, jo va veure i va dir, això és impossible, i va anar ell mateix a l'Ajuntament i va dir, sí, tenim que fer alguna cosa, i van fer això i la veritat, va anar un poc millor, almenys la porqueria tan gran. Podem informar-vos simplement de lo que s'havia fet, de lo que està fent-se actualment i tornar a dir a la gent, tornar a demanar a la gent que per favor, que no posin menjar als gats. Al final, si veiem algú posant menjar, tindrem que sancionar, com ja vam informar, i és algo que és prou desagradable, el fet de tindre que sancionar a la gent per algo que en un poc de sentit comú s'evitaríem, no? Sobretot tenint en compte que està convertint-se en un problema de salut pública perquè les escoles estan tinguent ja problemes pel tema dels gats, és a dir, excrements, pusses, i és algo que al final és una qüestió de salubritat i de salut pública, no? Doncs evidentment, antes d'aplegar a sancionar, que la gent és consciència de que si volem tindre un gat, de que tenim que tindre-lo en la nostra casa, no en el carrer de mala manera, entre altres coses perquè hi ha gats que donen pena de veure i és que van moribundos per ahí. Simplement això, fer un recordatori a la gent que per favor no donen pena als gats. Després, i ja acabant, informar-nos que aquest estudi energètic que ja fa plenaris també vos vaig explicar que s'havia dut a terme i tal, han tingut problemes per tal d'una vegada fet aquest estudi energètic optimitzar les potències dels punts de subministre. És a dir, nosaltres parlàvem amb la distribuïdora de l'energia, és a dir, la companyia amb la que al final de factura, i li diem que volíem optimitzar tots els punts d'energia del poble. I ens posàvem els problemes, no? És que això no es pot optimitzar, quan no pot baixar la potència que pots contractar, perquè és l'administració pública, si fos una entitat privada o un particular sí que ho podria fer, però això no és tan fàcil. La qüestió és que tot el tema de l'energia, si ho conegueu un poc, la veritat és que és prou dificultós i moltes vegades les grans companyies tenen tanta força que contra elles no pots fer absolutament res. Després de gestionar-ho molt en ells i també d'un canvi de legislació que hi ha hagut ara fa recentment, hem pogut optimitzar ja tots els punts de subministre que tenim en el poble per tal d'ajustar les potències que tenim contractades als consums reals que es fan i d'aquesta manera pagar un preu just per l'energia. Vos informe que s'han pogut optimitzar 9 punts de subministre, tots ells amb un estalvi anual per cada punt que va des de 512 euros fins als 1.300 euros anuals aproximadament. Al final, en tots aquests 9 punts de subministre que s'han optimitzat, ens estalviarem al voltant d'uns 7.000 euros anuals en comparació amb el que estava pagant-se fins ara. I per si algú vol saber-ho, així està el llistat de punts de subministre que s'han optimitzat amb les potències que n'hi havia contractades, perquè al final
Hi havia punts que estava una potència contratada de 6,5 quilowatts, 16,5, perdó, 16,5 i al final simplement tinguem de 5 i 5 que en aquest punt de subministre és suficient i estava contractat una potència de 16,5 quan el consum era de 5 kWh. I així, per exemple, en un altre punt de 19,8 passa a 5,29, això, si algú vol consultar-ho, per cada punt de subministre està així l'estudi de l'optimització i està a la part de riu i la colla. Després, informar-vos també, com ja vam comentar, que s'havia traslladat al Tribunal de Comptes l'informe econòmic que es va finalitzar en maig i informar-vos que el fiscal ha vist indicis d'irregularitats i que ens ha sol·licitat que es pronunciem al respecte, o bé sol·licitant el nomenament del delegat instructor per a la pràctica de diligències o per contra l'arxiu de les diligències preliminars que ja havien sigut obertes més d'una vegada. I simplement dir-vos que aquesta mateixa setmana hem enviat un escrit al Tribunal de Comptes sol·licitant el nomenament de delegat instructor i, per tant, la posada en marxa de la investigació que ells consideren oportuna. Després, informar-vos també que el proper dia 5 de novembre tenim previst realitzar una presentació del projecte de desenvolupament rural que estem intentant posar en marxa. Ja es convocarà a tots els veïns i veïnes i simplement informar-vos que aquest projecte hi ha gent que li agrada més, hi ha gent que li agrada menys, però nosaltres considerem que és una possibilitat que té el poble per a d'alguna manera, després de tota la pèrdua demogràfica i després d'haver tancat totes les fàbriques, que és una opció perquè realment hi ha gent que vol treballar en la terra i que estaria disposada a viure-se'n a viure així i sense anar molt lluny, abans de l'estiu, no recordo si va ser juny o juliol, vam rebre la visita d'una associació que alguns dels seus membres viuen en Altea, Benidorm, en municipis de la Marina. Aquesta associació es diu Marina Verde i ells estan interessats en poder treballar la terra al nostre municipi, ja que compten amb membres que vindrien fins així. Per què? Perquè ells es troben en un problema allí en la Marina i és que alguns d'ells viuen de la terra, però el problema és que la terra allí, evidentment, hi ha moltíssima sequera i a més consideren que la terra no és fèrtil, és a dir, no es dona producció per a poder vendre, però tenen clients, sobretot clients estrangers. I clar, quan van vindre a ser poble, van estar veient tot el temps que n'hi ha, en l'estat en el que estan molts terrenys i demés, ells van dir que molts d'ells que estaven interessats en vindre-se'n així, estar potser de dilluns a divendres, visquent així, treballant la terra i després anar a vendre, per exemple, els seus productes a altres llocs on ells tenien la clientela. Això considerem que pel poble al final pot generar un motoret d'ingressos per a algunes persones. Gent de fora, evidentment, els beneficis que vinguen, però sobretot també gent que siga més de per ací de per la zona o fins i tot el propi poble que es posaran a treballar aquestes coses i que al final és una manera de viure com una altra. I més després del despoblament que estem patint i d'haver tancat moltíssimes empreses. I ja per acabar, dir-vos que aquest cap de setmana que tenim moltes activitats així al poble. Demà tenim les jornades agrícoles, que evidentment una és una altra aposta que fem nosaltres, igual que estem intentant desenvolupar un poc aquest projecte que us estava comentant, les jornades agrícoles, d'alguna manera serveix per a demostrar a tota la gent que està interessada en aquests temes que nosaltres apostem per aquests temes i sobretot enguany les jornades s'han encarat molt pràctiques per a veure coses que han tingut èxit en altres municipis que han dut a terme coses relacionades amb el que nosaltres estem proposant. Després per la vespre especial a l'acord local, no ho sé. Si es notifica i ho aproven... Sí, però el tema és que encara no s'havia convocat, la diferència és que el ple no s'havia convocat i ja s'havia convocat. No sé si es pot fer o si no es pot fer. Si es pot fer, per nosaltres cap problema. El que passa és que jo crec que hauria de ser allargar. El problema que tenim, per a que ho sàpigues, és que s'ha d'aprovar el més pronto possible i té que estar durant un termini de 15 dies d'exposició. I això s'ha de fer, o s'ha d'intentar fer antes del 31 d'octubre, perquè si no estarem incomplint el que marca la sindicatura de comptes i ens passarà idènticament el mateix que va passar l'any passat, i és que al final, per incomplir la liquidació o l'aprovació del pressupost general de l'any 2015,
paguen totes les subvencions que tinguin pendents de cobrament i de què. A mi sí que m'agradaria que si no és necessari no canviar-ho, perquè jo, per exemple,